Amb més velocitat, més sinistralitat, els Mossos d'Esquadra asseguren que entre aquests dos factors hi ha una clara vinculació. És per això que entre els mesos de gener i maig, la policia catalana ha controlat mitjançant radars mòbils quasi 2 milions de vehicles a les carreteres catalanes en més de 4.500 controls diferents. Dels vehicles controlats, un 4,03% van ser sancionats. Els controls de velocitat amb radar mòbil funcionen tots d'una manera similar i consten de dues patrulles policials separades per una distància d'aproximadament 1 quilòmetre. El primer vehicle detecta la velocitat, fa la fotografia i comunica a la patrulla que aturi aquell vehicle que ha fet la infracció i se'l denunciï. Els trams on els Mossos d'Esquadra intensifiquen els controls acostumen a coincidir amb aquells on s'acumulen els accidents de trànsit. Nosaltres estem en una via que hi ha velocitat. Anem allà, conforme estem fent dies seguits els controls, aquella via deixa de ser un punt de velocitat alta i ens anem a una altra. Al cap d'uns dies veiem que ja torna a haver velocitat, ens hi tornem a posar. Anem fent un recordatori dels punts que ja sabem que hi ha infraccions. Aquest any els controls s'han incrementat gairebé un 10%.